Estem aquí per parlar del desenvolupament professional continu i el primer que li hem d'explicar al Francesc és què coi és això, no? Perquè, clar, això és fer currículum o de què va això? De què va? De fet, el desenvolupament professional continu és un compromís individual que tenen els nostres companys, que tenim tots plegats, per anar adquirint habilitats i coneixements i capacitats per fer la nostra feina habitual, de forma habitual. L'exemple bo és una motxilla que va amb tu la portes i va sempre amb tu, no? Últimament s'està intentant equilibrar una miqueta això. Tu te'n vas amb una carrera professional, per exemple, com a metge, jo que soc metge, no? B, i vas a una organització i et reconeixen la B, no? Però està clar que el desenvolupament professional continu és una autoexigència molt del professional. Qui ha de preparar aquest desenvolupament? Com el dissenyem? L'he de dissenyar jo? Me l'ha de dissenyar l'empresa? Aquesta formació l'he de fer fora del meu horari laboral o ha d'estar protegit per garantir que jo faig aquest desenvolupament dintre de l'horari laboral? Jo crec que el que estem dibuixant amb el desenvolupament professional continu és una forma d'utilitzar el dia a dia, no? Per la pròpia formació. No? És a dir, que no es tracta de fer cursos, no? Fer màsters i tenir certificats per poder omplir el document, no? Sinó que és posar en valor el que fem en el dia a dia. No? I amb això hi ha un model que és el que als anys 90 van idear els del Centre de Lideratge Creatiu, que era el model 70-20-10, no? Que aquesta gent van estudiar a les empreses i aquests CEOs van descobrir que realment l'aprenentatge surt del dia a dia, o sigui, del que fem cada dia. No? I el 70% de la formació és el que fem, no? I reflexionar sobre el que fem. No? Un 20% era la tutorització, allò que algú observa el que fas i et diu, mira, hauries de millorar o no, i només un 10% surt de la formació reglada. No? He fet un curs d'això, d'allò, de tal. Per tant, aquesta idea de que l'empresa té una sèrie de treballadors, vetlla per la qualitat i una forma de fer-ho és garantint que el dia a dia surt d'una forma reglada, amb rigor acadèmic, les decisions estan ben fonamentades. No? Vull dir, hi ha gent, com per exemple nosaltres, que ara estem fent més gestió, o el cas del Toni, que ha fet més formació, docència, recerca, que durant un temps del teu període laboral pots estar allunyat de la part assistencial, però algun dia pot ser que tornis. I aquest aterratge de nou, què és? Chato, mañana a passar visita, com si fossis el cap de servei o qualsevol cap clínic o un adjunt més del servei i no haguessis deixat de visitar. Suposa un repte i això sí que requereix un període d'adaptació que les organitzacions han d'estar preparades. I en el desenvolupament professional continu, com ho transformem en un valor afegit, no en un efecte de curricular creditici que ens permeti accedir a la carrera professional, sinó en una inquietud del professional per tenir una trajectòria on aquest desenvolupament professional continu tingui diferents variants, no només sigui desenvolupament professional continu assistencial, pot ser en l'àmbit de gestió, o pot ser en l'àmbit de la docència, o pot ser en l'àmbit de la recerca, innovació, i ha de tenir el mateix tracte. I potser hauríem d'optar a tenir un model homogeni entre totes les professions i un registre homogeni entre totes les professions, no? Que jo crec que facilitaria veure com estem treballant des de les diferents professions en aquest camí que hem de desenvolupar. Però és veritat que per a la resta de professions sanitàries, traiem medicina humanitària, per a la resta de professions sanitàries, desenvolupar un model on es posi en valor diferents aspectes que no només l'assistencial, sinó curricular de formació especialista, especialitzada, recerca, docència. Jo crec que hem de reivindicar per a les professions sanitàries que no tots els professionals sanitaris de qualsevol de les nostres graus es dediquen només assistència. I això ho hem de posar en valor. És veritat que el model ha de recollir, pels assistencials, òbviament, ha de recollir sobretot ho assistencial. Però crec que també s'ha de recollir que hi ha altres, i repeteixo, assistencial, recerca, docència, gestió i política, però això és aplicable a qualsevol. Als farmacèutics, a infermeria,
a fisioterapeutes, a psicòlegs, és aplicable a totes les professions sanitàries. Per tant, que el model pugui recollir això d'alguna manera també dona evidència de que això passa a tot arreu i que, per tant, efectivament, s'ha d'anar aprofundint en el tema de les especialitats en altres de les nostres professions sanitàries, no? Per mi això és una cosa important, no? L'altra cosa és que hi ha lleis que hem de complir, és a dir, que tard o d'hora afectaran a altres professions sanitàries, és a dir, també els psicòlegs s'hauran de recertificar en algun moment i les infermeres de reacreditar probablement si volen canviar, no? I per tant hem de buscar models que això també ho donguin base perquè això es pugui desenvolupar. No crec que tots els professionals, o no sé si tots els professionals tenen aquesta ambició de desenvolupar el seu currículum en les 3 o les 4 àrees, docència, recerca, innovació i assistencial. Però el que sí que ens hem de comprometre des de les organitzacions és que aquells professionals que vulguin desenvolupar aquest currículum tenir eines com a organització per afavorir que ho puguin desenvolupar dintre de les limitacions d'organitzacions que poden ser grandioses o molt grans i tenen formes més fàcils de posar-ho en marxa, a organitzacions molt petites, que és la característica que té el sistema sanitari català, que no sempre tenim organitzacions suficientment grans o molt grans, com pot ser l'Institut Català de Salut, que pot mancomunar estratègies per fer aquest desenvolupament, que hi ha organitzacions molt més petites, però sí que tota organització, dintre de les seves valors i dintre del seu pressupost, hauria d'intentar protegir que quan hi ha professionals que volen desenvolupar, no, aquesta carrera i aquests àmbits en la seva professió, puguem ajudar-los a que puguin portar-ho a terme. Jo crec que és el compromís que hauríem d'agafar des del sector, no, de l'àmbit de la provisió.